El meu nom és Jordi Martorano i la disciplina amb la que m'expresso és la pintura. Tot i que faig incursions en el gravat, en l'escultura ceràmica. I bé, en un primer moment, doncs, quan comences a pintar, el primer que comences a fer és intentar entendre quin és el teu món, el teu entorn i saber on estàs. Llavors, comences a pintar simplement amb unes bases molt bàsiques, que són la línia, la forma i la tècnica. Una vegada tens una mica format aquest llenguatge i tens la relació de connexió més correcta entre la ment i la mà, és quan comences a expressar el que estàs veient en el teu entorn. I és cap a partir del 2000 quan començo a plantejar-me tota una sèrie de temes sobre la natura. Començo a treballar amb els 4 elements de la natura, començo a treballar amb les formes simbòliques que ens han llegat al llarg dels segles la humanitat. Començo a inspirar-me en temes de la prehistòria i en civilitzacions antigues. M'interessa molt l'antropologia i l'arqueologia. I és a partir d'aquí que començo a agafar tot aquest llenguatge de l'arquetip, del símbol, inspirat a través de les lectures de Mircea Eliade, inspirat en les lectures de Richard Tarnas, que parla sobre la relació entre l'home i el cosmos, l'home i la natura, i aquesta relació, aquesta trilogia que hi ha entre aquesta totalitat, no? Que forma doncs, un feedback entre totes les formes de la natura i totes les formes de l'univers. Aquí, a partir d'aquí, anem un pas més, no? Quan comences a entendre moltes coses i t'endinses dins el món de l'antropologia moderna i de l'arqueologia moderna, et trobes que et canvien tots els paràmetres. A través de Kevin Wilber, que és els salts de consciència que ha anat sofrint la humanitat i com ha anat canviant de consciència, com ha anat percebent tot el seu entorn, doncs canvia també una mica el que és l'estructura de la meva obra, no? M'expresso a través d'estructures reticulars, m'expresso a través de formes geomètriques, m'expresso a través de la matemàtica visual. Tots són elements que estan impresos en el nostre ADN, impresos en qualsevol organisme de la natura i en el cosmos en general. És un llenguatge universal. Molts em diuen que és abstracció i jo crec que és simplement un llenguatge que ja hi és en el nostre ADN i en la natura. I llavors arribem al pas de l'exposició de la canònica de Vilabertran, que és el treball que presentem, i que vaig titular Empremta i memòria. Empremta i memòria és molt significatiu en tots aquests treballs que he anat fent durant tots aquests anys, perquè hem de recuperar, i l'arqueologia i l'antropologia parlen molt, insisteixen molt en aquest aspecte, hem de recuperar la nostra memòria a través de tots els rastres que hem deixat, totes les empremtes que hem deixat. I només així podem saber quin és el nostre origen. Aquests estudis darrers que ha fet l'antropologia i l'arqueologia són estudis molt paradigmàtics, són estudis molt controvertits, que en aquests moments és molt difícil trobar aquesta informació perquè només en revistes especialitzades científiques, perquè no estem preparats per rebre-la. S'han trobat coses que estan fora del que hem estudiat fins ara. I llavors han d'enganxar, és com un trencaclosques que l'han d'enganxar, i llavors poder donar una nova versió de la història que nosaltres coneixem. Llavors, sempre dic que el que estem fent en les obres d'art, sigui en la pintura o sigui en qualsevol altre tipus de disciplina, són mapes cartogràfics. Estem cartografiant els nostres orígens i estem donant molta informació, molta d'ella inconscient, que al llarg del temps van tinguent el seu significat i el seu sentit. I sempre, dins de qualsevol altra disciplina, ja tan sols que no sigui art, estem cercant aquest origen, perquè nosaltres necessitem entendre què estem fent aquí, d'on venim i com podem gestionar el nostre present i el nostre futur.